Segona part. Al crear les tasques també tenim l'opció de crear un material. Aquí us he fet una opció, si creeu el material directament ens surt el menú amb el títol, una descripció, que és opcional, no cal que l'ompliu, simplement amb el títol i posaríem, ja podríem penjar el document, crear el document en aquest moment, o un enllaç, un YouTube, un Drive. En aquest cas, jo aquí tinc obert una tasca, un material d'exemple, on he posat una mica de descripció, un vídeo d'una animació de Pixar sobre la lluna i adjuntaríem el vídeo. De la mateixa manera agafaríem la lluna, aquest és el vídeo molt xulo, agafaré d'aquí ara per fer-ho diferent al d'abans i aquí a la tasca li donarem a YouTube i enganxem Ctrl+V i li donem a buscar i també ens sortirà aquí i afegim el vídeo i aquesta sí que la publicarem. Aquest és un material, com veieu té menys opcions aquí a la dreta, tots els alumnes, i de tema li he posat això, tema d'exemple, els exemples que us estic fent jo. Així que ho publicarem. Això ho tindreu ja publicat i podreu veure dins del vostre taulell. Sergi Casas ha publicat material nou, material d'exemple 1. Així que si piqueu aquí, simplement us surt la meva petita descripció i l'enllaç per anar-ho a veure. Això ens servirà per compartir documents, compartir vídeos que ens interessin amb els alumnes i que realment siguin com de referència, siguin com un recurs o alguna cosa que vulgueu que tinguin ahir perquè puguin mirar-ho en el moment que ells vulguin. Així que us animo a que feu servir també de tant en tant els materials. Dins de treball, crea i aquí, material. I aquest material, si aneu al taulell, aquí us surt perquè està en el taulell, però si aneu al treball d'aula, si aneu al vostre treball d'aula, aquí em surten els esbossos, però aquí baix ja surt, dins del tema d'exemple, surt el material. Per tant, quedaria aquí indexat també tots els materials, aquí les tasques, de forma que queda una mica tot endreçat. Espero que us vagi molt bé. Ànimo!